Winners Today Erasmus. This is Anna and I am Roger. This week, 10 students and 2 teachers from Sint-Cardener will travel to Mainz, Germany. With other students from 3 different countries, Italy, Sweden and Catalonia, we participated in the Erasmus Plus Playground Abroad. This project consists to create a board game using different apps by listening by ourselves. When this institute worked in international groups, we bring ideas to all the group in English. This made it more difficult and interesting. Aside from doing the project, we also visit some interesting places like Cologne, go to the bowling and skating in the ice, and enjoy a supper organized by families and teachers. With the trip, we enjoyed a very exciting experience to learn English and know more other cultures. Thank you very much, and that's all. Hola, som l'Aiman i l'Àlex i ara us presentarem les notícies de Catalunya. Operació contra el hackeig de les dades de 5.500 Mossos. La policia catalana ha detingut 0 persones a Salamanca i registra un domicili a Barcelona. Els Mossos d'Esquadra porten a terme des de primera hora del matí operació per detenir les persones que presumptament hackeaven la web del sindicat dels Mossos d'Esquadra, SME. Van difondre les dades de 5.500 policies fa prop d'un any. Els agents han dut a terme almenys un registre a Barcelona, on per ara no hi ha detinguts, i un altre a Salamanca, on han arrestat a una persona, en col·laboració amb la Policia Nacional. El cas, que instrueix el jutjat número 33 de Barcelona, segueix obert i per ara no hi ha més detencions. Hasta aquí les notícies d'avui. Hola, som Elian i el Germán i us presentem les notícies d'avui. Espanya bate el rècord de turistes de nou i supera els 75 milions en 2016. Catalunya ha estat una vegada més la comunitat autònoma més visitada, amb 18 milions de viatgers en tot l'any, fet que suposa un augment del 4%. Les Illes Canàries i les Balears van ocupar el segon i el tercer lloc en el rànquing, amb 13,3 milions i 13 milions de turistes respectivament. Els països d'origen van ser, per aquest ordre, Regne Unit, França i Alemanya. L'arribada de britànics va ser la que més va augmentar, un 12,4%, tot i el Brexit que el sector preveia molt negatiu. Al desembre ha marcat una xifra molt alta, fins a 4 milions de turistes van visitar Espanya, el 13,3% més que el mateix mes de 2015. Hola, som el Carlos i l'Elai i després del temps un jutge davant de prohibir el telèfon mòbil a les escoles per frenar la sensatez. El jutge de menors de Granada, Emilio Caladell, conegut per les seves sentències, ha defensat la prohibició d'ús de telèfons mòbils en el centre escolar com una de les formes de combatre l'assetjament. El magistrat va referir d'aquesta manera al protocol específic d'actuació davant suposats casos de ciberassetjament a l'escola i instituts agreusos elaborat per la Junta. Cada una ha protestat a mestres i professors per requisar els telèfons mòbils davant la sospita que pugui assegurar-se un cas d'assetjament. En aquest sentit, ha considerat que no s'està fent prou i que la Junta d'Andalusia, com a administració educativa, no dona normes absolutament clares al respecte. I fins aquí les notícies de Catalunya. España mantendrá sus relaciones bilaterales con Estados Unidos, dejando claros cuáles son nuestros criterios. No pegando muchos gritos ni siendo muy estridentes. Así ha definido este martes el portavoz del Gobierno, Íñigo Méndez de Vigo, el eje de comunicación de España con el Gobierno de Donald Trump. El ministro de Asuntos Exteriores, Alfonso Dastis, no ha sido mucho más explícito y ha dicho que las relaciones de España con Estados Unidos deben ser excelentes, aunque ha subrayado que entre amigos hay que decirse las cosas claras, y ha asegurado que España así lo va a hacer con la nueva administración norteamericana. A preguntas de los periodistas, el titular de Exteriores ha asegurado que está plenamente de acuerdo con las manifestaciones de Méndez de Vigo. Los principales jefes del gobierno de algunos países de la Unión Europea criticaron ya las medidas
más contestadas del presidente de los Estados Unidos. El rechazo a la entrada a Estados Unidos de ciudadanos de 7 países con la mayoría de la población musulmana. Francia pidió una respuesta con firmeza. Alemania señaló que la lucha contra el terrorismo no justifica poner bajo sospecha generalizada a personas de una confesión o con un pasado específico. Y el Reino Unido ha abierto conversaciones con el ejecutivo de Trump. Gracias y buenas tardes. Hola, él es el Arseni y yo soy el Eric y os presentaremos las noticias de España. El pasado viernes fue la sección cuarta penal de la Audiencia Nacional. Así es como se lo ha comunicado el Tribunal a la Fiscalía de la Audiencia. El Ministerio Público pedía contra los finalmente obsoletos penas de rango más alto que permite el Código Penal, entre 10 años y medio y 12 años y medio de prisión. En contra de ese criterio, la sección cuarta afirmó en la sentencia que no existía prueba 1 de que los acusados llegasen a crear en Ceuta una célula del Estado Islámico. Hola, bon dia. Som l'Arnau, l'Adam i el Pau i avui us presentarem una notícia tràgica que va passar ara fa 55 anys. La nit del 25 al 26 de setembre, al 1962, es produïen a la zona del Vallès uns aiguats terribles que van acabar amb la vida de nombroses persones. A Terrassa, la xifra de morts va ser especialment elevada i pèrdues de materials quantioses. El 25 de setembre de 1962, després d'una llarga temporada de sequera, van caure precipitacions de 212 litres per metre quadrat en menys de 3 hores, que va fer créixer el cabal de la part final del Llobregat, el Besòs i els seus afluents. Les pluges van caure principalment sobre el Vallès Occidental, però també van ser considerables al Vallès Oriental, al Baix Llobregat i al Maresme. Es van registrar 182 litres per metre quadrat en 24 hores a la Mola o a la Serra de Sant Llorenç de Munt. Un riu gairebé insignificants com la riera de Rubí i el Ripoll van créixer de manera excepcional i van endur tot el que trobaven per davant. El barri d'Arenes o Terrassa, l'Encabol de Rubí i moltes fàbriques de Sabadell van desaparèixer sota les aigües de la Rival. Les característiques geològiques de la zona, amb terrenys sedimentaris argilosos, provoquen que el llit de la riera sigui ple d'argiles, còdols, graves. Això fa entendre una mica millor el desenvolupament de la desgràcia. També el gran nombre d'arbres i pedres que hi havia a prop del riu van ajudar a augmentar la catàstrofe. La gent coneixia els estralls que es coneixien quan baixaven les rieres, però el problema va ser que es deixà construir el seu entorn i l'aiguat del 25 de setembre de 1962 va caure 225 litres per metre quadrat, dels quals 95 en només 45 minuts, que van provocar la catàstrofe de la riuada. Això és tot i fins la pròxima. Hola, somos Alex y David. El City pesca otra pena en el Valencia. El Valencia se queda sin uno de sus más prometedoras referencias de la academia. El City y el club de Mestalla llegaron a un acuerdo amistoso por el que la perla de Paterna pone rumbo a las Islas Británicas. El director deportivo del City estuvo reunido hace 2 semanas en Valencia con el director de la academia, José Ramón Alessanco, para negociar por esta joven promesa que juega de delantero y llegaron a un acuerdo económico.